Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui farem un passeig, un viatge per la muntanya, ja que la coneixerem de més a prop. Doncs sí, parlarem amb Jordi Merino, que és terrassenc i president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Doncs ens calcem les botes i comencem a caminar. Doncs comencem presentant el nostre convidat, que com dèiem és el president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, el senyor Jordi Merino. Benvingut i gràcies per ser avui aquí a l'Entre 3. Moltes gràcies. D'entrada, ja ho saben els nostres convidats i els espectadors, que demanem al convidat que escolleixi, que triï un color pel plató. Has escollit el verd, per què? Doncs el verd perquè em recorda, òbviament, a la muntanya. Doncs quan no és temporada d'hivern, doncs a l'estiu doncs els paisatges de color verd, doncs és un color que dona tranquil·litat i m'agrada bastant. I també demanem als nostres convidats que ens portin un objecte que sigui especialment significatiu. Avui una meravella, sense desmereixer els altres, però la veritat és que ens has d'explicar què ens has portat, perquè em sembla que ve de lluny. Sí, ve de lluny, tan lluny com ve de l'imperi azteca. Jo vaig fer història de l'art i això va ser un regal que em van fer al seu dia i bueno, fa molts anys que està amb mi i li tinc un carinyo especial, tot i que potser millor si ve algú a casa li fa por, però és molt maco. És maco i té història, si més no. Sí, té bastanta. És una peça arqueològica de doncs, gran valor i bueno, que sempre que faig un trasllat o ve on estigui jo, doncs està amb mi. Doncs acompanyes per aquesta figura, Quico, comencem. Sí, sí, ara sí, amb tot el respecte. Sí. Doncs vinga, el Jordi Merino, que dèiem que és president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya des del 2011, però professionalment es dedica ara bueno, el món de l'esport, també és director comercial del Canal Olímpic de Catalunya de Castelldefels, ve del sector de la immobiliària, però bueno, ara està en un àmbit més esportiu. Sí. Quatre xifres de la federació aplega 15 disciplines esportives, entre moltes d'elles l'escalada, l'alpinisme, l'esquí de muntanya, el descens de barranc, la bicicleta de muntanya, moltes d'altres. I dades més de socis i de membres, hi ha 38.000 llicències federatives, corregeix-me si no ho dic bé, més de 400 entitats que aplega la federació, i amb més d'un total de 80.000 socis. I és la quarta federació esportiva de Catalunya, ho diem bé, oi? Sí, correcte. Són moltes dades, però són així. Però així situem una mica també els nostres espectadors. Per veure totes aquestes, amb tota aquesta magnitud, aquesta diversitat de, tant d'esports com de moltes persones, com es gestiona una entitat tan gran com aquesta? Bueno, primer gestiona un bon equip humà. Si l'equip de treballadors que hi ha a la federació, l'estaf és un equip de 15 persones fixes a la seu de la federació, la Rambla, de Barcelona, a la qual doncs, a través de diferents àrees, doncs, cada àrea doncs, fa la seva feina. No? Vull dir, l'àrea tècnica, l'àrea competitiva, àrea social, àrea de formació a través de l'escola catalana, i cadascú, cada responsable polític, diguem així, de la junta directiva, és el responsable de cada una d'aquestes àrees. I el dia a dia doncs, es porta doncs, als treballadors i cadascú doncs, a les seves responsabilitats. Quins són els objectius? Cap a on camina el dia a dia de la federació? El primer objectiu és donar servei a totes les entitats que formen part de la federació. Un servei doncs, a les entitats, servei d'ajuda, de qualsevol neguit que tinguin les entitats. Sobretot, avui dia, el més important és el tema jurídic, el tema de les lleis. No? Avui dia, per sortir, doncs, es demanen una sèrie d'assegurances, es demanen una sèrie de responsabilitats civils, un tema de formació amb monitors, instructors i donar doncs, tot aquest servei a les entitats. Recordem que moltes entitats obren per la tarda en un horari molt reduït, no? Perquè és tot voluntariat i clar, són gent que, els presidents o les entitats grans sí que poden tindre una estructura, però les petites és difícil aquesta estructura i la federació dona aquest servei. La federació té un pressupost de més de 4 milions d'euros. A què es destinen i com s'alimenta la pròpia federació? No? D'on venen i d'on van? La principal font d'ingrés de la federació són les llicències federatives. Cadascú, quan es federa, doncs una part n'hi ha un escandall i cada part de la llicència federativa, doncs una part va per l'assegurança, una altra part va a gastos de la federació, una altra a formació, una altra a tecnificació, una altra a la revista Vèrtex, que és la revista de referència al món de la muntanya a Catalunya. Aprofitem per recomanar. Sí, podem recomanar. Per subscriptors i també per als propis federats. I a partir d'aquí, doncs, aquesta és la principal font d'ingressos. Després, altres línies que tenim doncs, són doncs, el tema de la formació. Per la formació tenim una font d'ingressos important. Gestionem actualment 7 centres de secundària que fem tot el tema de tècnic de muntanya.
i també una altra part doncs, són els patrocinadors. Tot i que avui dia és difícil, doncs, nosaltres tenim un avantatge que representem un col·lectiu molt ample i molts patrocinadors doncs, li interessa doncs, el seu producte doncs, que estigui en primera línia. Tot això fa que hi hagi un gran reconeixement alhora que un gran suport també. A nivell internacional també tenen aquest reconeixement? La federació de totes les activitats esportives reconegudes està dintre de la internacional. En algunes tenim representació internacional que tenim dret a veu i vot i altres només tenim drets doncs, limitats, no? Perquè aquí hi ha un tema de competència doncs, a la pròpia federació espanyola o a la catalana. No? Nosaltres allà on podem representar la federació i és present. L'última va ser l'any passat a Amsterdam, vaig fer la presentació de la International Federation of Sport Climbing, de l'escalada, i Catalunya va entrar dintre de la Federació Internacional, que no hi era fins ara, i ja estem reconeguts en totes les disciplines esportives. Grans mèrits, si més no, i tant. L'actualitat més recent ens porta a parlar d'un accident. La setmana passada moria el d'Aulaguiri, l'alpinista lleidatà Juanjo Garra, proper, molt vinculat a la federació. Com està anímicament la federació, l'alpinisme en general, i quin paper va jugar la federació en aquest rescat o intent de rescat de l'alpinista? Doncs la federació, com, òbviament, doncs, va ser un cop dur, no? Un cop dur perquè era el nostre director tècnic, una persona molt propera, una persona del dia a dia d'estar a la federació, responsables del centre de tecnificació. El centre de tecnificació és, diguem-ne, que és la masia de tots els esportistes que tenim a Catalunya en aquestes disciplines esportives i encara s'estan recuperant. No? Va ser un intent de rescat bastant dur. La federació, òbviament, doncs, des del primer moment va estar assabentada. En primera persona, a mi em van trucar directament del camp base de l'OCSE. En aquest cas em va trucar el Ferran Latorre, que és conegut, i em va trucar i em va explicar l'accident, com havia succeït. I a partir d'aquí, doncs, van començar doncs, els protocols de seguretat. Hi ha un protocol que és l'assegurança pròpia del Juanjo, que té una llicència federativa, en el qual doncs, ja té un volum de calés doncs, per fer el rescat. A partir d'aquí, doncs, bueno, la federació es van demanar diferents avals i aquests avals doncs, van ser autoritzats doncs, perquè, malauradament, allà l'helicòpter no es mou sense haver-hi els avals. No? I dia a dia, doncs, a les 2 de la matinada, que eren les 8 o les 9 del matí a Kamandú, és quan es feien totes les gestions i les trucades. Va ser una setmana molt dura, uns dies molt durs, i bueno, el que hem fet ha estat doncs, plorar la figura del Juanjo i ara el que cal és no oblidar-la. Mm-hmm. Després parlarem també dels rescats, però aquest fet, sens dubte, ens ha fet reflexionar sobre els perills propis, no? de la muntanya. Cada cop més gent intenta fer cims i no són potser professionals. La veritat és que s'ha perdut potser una mica o aquesta sensació que tenim al respecte a la muntanya. Teniu també aquesta sensació? Perquè tinc entès que fins i tot hi ha grups d'estrangers o d'on sigui que van a fer el cim, no? Sense tenir-ne nocions. Sí, això es trobem al dia a dia. Aquesta setmana passada, precisament, vam fer unes jornades el divendres sobre la prevenció de la gent que surt a la muntanya. No? És un tema d'actualitat. N'hi ha molta gent que surt a la muntanya, molta gent que no té coneixement el bàsic, és un equipament, la meteo, i també conèixer la teva activitat física, fins on es pot arribar i què pots fer. No? I bueno, ara és un model que està de moda, i bueno, igual que estan de moda avui dia apuntar-se a moltes curses populars, moltes curses d'atletisme, doncs està molt de moda doncs, sortir a la muntanya doncs, a fer molta activitat, una activitat que no és que tingui un gran cost econòmic, sinó que és un cost doncs, assequible, bastant assequible, i, bueno, i fins ara doncs, no n'hi ha cap cos inherent al tema. Mm-hmm. No sé si en aquesta moda que ara ens deies hi té alguna cosa a veure figures com, per exemple, en Kilian Jornet o el televisiu Jesús Calleja. Això contribueix a que la gent vagi més directa a la muntanya i perdi, com dèiem, aquesta noció de perill? Aquestes figures tenen realment importància? Aquestes figures el que han fet ha estat que la televisió apropi la natura a molta gent que no la coneixia i que es cregui a vegades una situació doncs que no és la correcta, perquè això, al final és un reality show el qual està preparat, no? En el cas de Desafío Extremo o Desafío Everest, en la qual doncs, la gent no és realment el que hi ha allà. No? I això també, doncs, en el Juanjo, malauradament, Juanjo era el càmera de Desafío Vertical, vull dir que ell sabia precisament com es feia tot. No? Aleshores, la gent veu això, surt a la muntanya, però realment no és així. La muntanya té molts perills, però s'ha de fer bé, s'ha de fer en sentit comú i en seny. No? I aquests programes, al final, doncs, no fan una bona difusió dels esports de muntanya, sinó que, malauradament, doncs, és una situació negativa. El Kilian ha fet molt per la muntanya, ha situat els esports de muntanya doncs, on fins ara no estaven, les curses i l'esquí,
però no tothom està fet de la matèria que està fet el Kilian. És d'un altre, si em permeteu l'expressió, d'un altre planeta, no? Sí, sí. Està fet d'una altra, pasta, no? Sí, perquè va a la muntanya amb pantalons i com si anés a Vallparadís i se'n va a grans cims o grans muntanyes, no? Ja de petit va estar criat a la muntanya, en un refugi, i jo crec que el seu ADN es va adaptar al medi. Per tant, no l'hem d'agafar com a referent, sí, pels valors humans de la pròpia muntanya, però no per dir, sí, ell ho fa, jo també, i sóc un superheroi. No és això, no? És una altra ètnia, no? Podríem dir gairebé. Sí, sí, sí. Igual que ha sortit el Kilian, també tenim la Núria Piques, la Mònica Aguilera, gent també del sector femení, doncs, que ha donat molt i que, bueno, tenim, que és campiona del sud de 3 del campionat del món. Vull dir que molts referents tenim. Vull dir que si es fa una formació, es fa bé, però que el referent de molta gent, i jo sempre ho dic en molts jocs, el Kilian ve a ser el Messi de la muntanya, no? I el Messi de la muntanya, doncs, tens un referent, no? El que passa que aquest referent s'ha de fer, doncs, ensenyar, no? Perquè jugar a futbol tens un espai tancat i aquí tens un espai que és tota la muntanya. No té tants perills el futbol, salva distàncies. No. Ni molt menys. El fet d'anar a la muntanya sempre s'ha vist com una filosofia de vida. De fet, les famílies s'apuntaven a un centre excursionista, llavors els fills, i era una manera de, amb el pas dels anys, era com una formació, d'anar coneixent la muntanya, els perills, la manera de fer, etc. Darrerament, però, han aparegut les grans cadenes comercials dedicades a l'esport, per no dir noms, que han una mica motivat que la gent es, el que dèiem, la Mariona, fàcil, que es llenci a la muntanya. Això ha trencat una mica aquesta essència que dèiem del muntanyisme o de l'excursionisme? Ha trencat les cadenes d'esport, òbviament. Has tingut un efecte que és un efecte, doncs, no diguem negatiu, però sí de proximitat, doncs, de que la gent va a una tenda, s'equipa molt bé i pots fer qualsevol cosa. Vale? Pots anar molt ben equipat, però has de saber fer l'activitat esportiva, no? I això, doncs, ha fet, doncs, que la gent s'ho prengui diferent, no? Vas, t'equipes i surto a la muntanya. No és això. I després un altre tema són les xarxes socials. Abans, doncs, la gent quedava al club, quedava un dijous, preparava la seva activitat, feies, doncs, bueno, què farem, a quin refugi anirem, on tenim el punt d'aigua, moltes coses, no?, de la tradició de l'excursionisme. I avui dia, doncs, Twitter, Facebook, un grup tancat de qualsevol xarxa, doncs, on anem? Vinga, anem a escalar. I ja no fas el caliu que feies abans a l'entitat, no? El caliu, aquesta immediatesa que ens dius, que potser és essencial que hi hagi aquesta preparació, que també serveix per formar, i ara tot és tan immediat que potser hi ha coses que ni llatines, llavors fan que no surti com ha de sortir una excursió a la muntanya. Clar, n'hi ha gent que queda d'un dia per l'altre, segon com estigui la meteo. Tu veus la meteo i, escolta, demà on podem anar? I canvien i surten, no? Mm. Aleshores, d'aquesta immediatesa, abans no existia, no? Abans es feia la preparatòria, la sortida, i tot això ha anat canviant, però, bueno, és l'adaptació també dels temps. I llavors, una mica recollint-ho, clar, això com ha afectat als centres excursionistes i a la federació? Clar, l'activitat en aquestes entitats s'ha vist una mica minvada, no? Entenc o no? N'hi ha moltes entitats que sí, que això, doncs, li ha costat una miqueta, però també moltes entitats han canviat, el xip, han canviat el seu tarannà, i molta gent, doncs, entitats que volien fer, doncs, que han vist que el jovent no feia aquestes activitats, han buscat altres solucions. I altres solucions han estat, doncs, què fan ara, competició? Doncs crear equips de competició, no? Equip de competició de curses per muntanya, equip de competició d'escalada, i altres, aquest jovent que fins ara, doncs, estava una mica disgregat, no? I aquest auge del muntanyisme o de l'esport de muntanya s'ha traslladat a un increment de llicències o no? Cadascú va pel seu compte i no es federa? No, al contrari, nosaltres en llicències portem un increment, diguem-ne, molt bo. La gent es federa més. Aquí tenim diferents factors. Un factor, doncs, és tindre una assegurança important, que la nostra assegurança cobreix molts riscos de l'activitat esportiva a la muntanya, i l'altre, doncs, pertany a un col·lectiu molt gran, no? N'hi ha una tradició que molts pares que han fet muntanya, i aquesta tradició excursionista està molt arrelada al nostre territori, al nostre país, i ja quan gairebé, doncs, ja ha nascut el nadó, doncs, el federen, no?, la federació. Sí, sí. És com ser soci d'algun club de futbol, no? Pràcticament. Igual. També hi ha aquesta tradició, òbviament. Terrassa és una ciutat privilegiada, tenim un entorn privilegiat. El fet de tenir la muntanya tan a prop fa que la gent vagi més a la muntanya, o allò que diuen, el de dins no es coneix i anem més cap a fora? No, al contrari, aquí a Terrassa és de les ciutats i de les poques ciutats, deixant de banda Barcelona, d'àrea metropolitana, que n'hi ha 6 entitats excursionistes. Vull dir que el moviment excursionista hi és present, entitats molt potents, com pot ser el Centre Excursionista de Terrassa, que fa molta activitat, molta difusió, molta gent que té, i, bueno, i les altres cadascuna especialitzada, no? El muntanyer de Sant Llorenç en escalada, el muntanyer de Terrassa en espeleo, vull dir que cadascuna ha anat fent, doncs, els amics de la penya ciclista Niquis, que surten a caminar, l'associació del Club Excursionista
el Niquis, i ara em falta la natació Terrassa. La natació, ja ho tenim tots. Vale? I l'altre estava a les Fonts, que ja no està operatiu. Uh-huh. Vull dir que n'hi ha moltes entitats i tindrà el diguem-ne, a Barcelona diuen que tenen el pati a Corserola, no? Però és que aquí no tenim un pati, aquí tenim, comences a caminar a Mata de Pera i pots acabar a Andorra anant per la muntanya. Vull dir. L'excursionista d'aquí és local, és a dir, es limita allò a Sant Llorenç i com a molt anar a Montserrat, o és excursionista d'anar a fer a conèixer muntanyes d'arreu del país i fins i tot de fora? Per la tradició que tenen les nits excursionistes és conèixer tot el país. Òbviament, aquí ho tens molt fàcil i costa molt poc doncs, sortir a la tarda o a mitja tarda o al dematí i pujar a la Mola. Ho tenim fàcil, no? Que són terrassenyes, això és un privilegi. No? I molta gent que ve de fora, moltíssima gent que va a conèixer doncs, el parc natural. No? El parc natural, diguem-ne, moltes entitats excursionistes doncs, fan moltes activitats. Nosaltres, dintre d'un programa que tinc a la federació, que es diu 100 cims, doncs, el cim de la Mola és un dels 100 cims que has de fer. Tens un període de temps per fer-los i quan s'ha assolit tots es fa un reconeixement. No? I la Mola és un dels cims emblemàtics del Vallès doncs, que molta gent hi puja per tindre aquest reconeixement. Déu-n'hi-do 100 cims, eh? Déu-n'hi-do tot el que tenim aquí per conèixer. Si algú s'anima, doncs ja ho saben, a fer aquests 100 cims o d'altres. Abans parlàvem de la moda pròpia de fer muntanya, però la muntanya dona per moltes coses, per molts neguits, per cobrir moltes expectatives. Hi han modes dins la moda de muntanya? Ara què està? I permeti'm un cop més l'expressió. Què està de moda per fer quan vas a la muntanya? El running? L'escalada? Ara el que està de moda són les curses per muntanya. Curses per muntanya? Curses per muntanya i ultraresistència, el que ve a ser l'ultra-trail. Està de moda, vull dir que les ultratrails que són a partir de 85 quilòmetres. 85 quilòmetres. N'hi ha una mitja l'any passat, des de que va començar el circuit català d'ultratrails, que va ser l'any 2011, han participat 2.500 persones, que fan des de 80 quilòmetres fins a 160 quilòmetres. I Neu-n'hi-do, és una activitat molt dura, però bueno, està també de moda. I aquí és on ve el tema de la seguretat, no? Que clar, si molta gent està preparada o no per fer aquestes activitats. Uh-huh. I curses per muntanya, doncs el calendari actualment de la pròpia federació n'hi haurà unes 40 i en total doncs em sembla que n'hi ha 90. Vull dir que si fas un calendari de curses per muntanya, ultratall i totes les activitats, no n'hi ha dies. Clar, ens hem de dividir i escollir, que està bé també. Abans parlàvem d'aquest rescat complicat d'en Juanjo Garra, però a vegades potser d'aquest públic més general, parlem les imprudències o aquest excés de confiança fa que els rescats siguin complicats i dificultosos. Aquest rescat, qui l'hauria de pagar? A veure, això va ser un tema de molta polèmica, tenint la sort que la federació està dintre de la comissió de valoració del tema de rescats, donant la nostra opinió no vinculant, però ja és important que estem en els grups de rescats dels bombers de la Generalitat, en el qual doncs, es valora quan es fa un rescat si aquella persona va fer una imprudència o no. Això està regulat per llei. Nosaltres a la federació creiem que no s'ha de cobrar a ningú, no s'ha de cobrar, però òbviament si n'hi ha una imprudència, doncs algú l'ha de pagar, no? I aquesta imprudència avui dia doncs, és de molta gent que surt a la muntanya i és molt fàcil doncs, trucar al 112 perquè està cansat o no s'ha situat bé, no s'ha orientat bé. No? Aleshores, doncs, aquí creiem doncs, que veure, no tota la societat ha de pagar doncs, aquest hobby que té una part de la nostra societat. I la ratlla on la posarem? Perquè això, clar, no deixaràs a ningú a la muntanya, òbviament, però potser hi ha d'haver també aquesta premissa, no? Que a vegades potser prendrem, malauradament tot passa pels diners moltes vegades, i potser prendrem més consciència si ens toquen la butxaca de fer segons quin tipus d'imprudència. No? Fins ara l'extensió es dona a tots, els rescats, els temes, a veure, no sóc jo la persona que té que dir-lo, sí, però és així, els temes dels rescats de muntanya, qualsevol tocar el 112 es fa una actuació imminent i després es valora si li giren o no li giren la factura. Clar. Vull dir que fins ara s'han cobrat només 3 rescats a Catalunya, 3 rescats que han estat flagrants negligències. Clar. i tots 3 em sembla que estan pagats, no? Vull dir que és la valoració que s'ha vist que algú tenia que pagar perquè n'hi ha una despesa i un risc, doncs, helicòpter, personal, esclar. I és un cost molt elevat. Uh-huh. Prevenció d'incendis, s'espera un estiu tranquil, no ho sé si serà així o no, però vostè que coneix molt bé la muntanya, com ho veu, com serà aquest estiu? Sempre hem d'estar en alerta, òbviament, però com es preveu? A veure, per les indicacions que n'hi ha i els indicadors també que n'hi ha, doncs es preveu que l'estiu serà molt tranquil·let. Així esperem i això ho desitgem. L'any passat la federació li va arribar doncs, l'alerta del tema forestal a través de Protecció Civil, i nosaltres el que fem, doncs, quan es crea qualsevol cosa aquesta, els excursionistes no surten a caminar. Es diuen, escolta, està tancat, doncs donem els avisos corresponents a través dels mitjans que tenim i la pròpia gent que fa muntanya doncs, va a un lloc o va a un altre. Vull dir que muntanya, per sort en aquest país tenim moltes i no ens l'acabem. Això no treu que no haguem d'estar alertes, que a vegades aquest excés
Estem una mica alerta, mateix, tenim bon comportament. Aquest excés de confiança, perquè... a vegades és el que fa que llavors... Parlem de negligència a la muntanya, però evidentment també l'hem de cuidar, no? I aquest, ara que parlem de cuidar la muntanya, hi ha aquest sentiment, una cosa és la passió per la muntanya i ser excursionista i agafar la motxilla i anar, i l'altra cosa, cuidar-la, no? Una mica des de fora, la natura, perquè, esclar, bé s'ha de cuidar. Bueno, això és com tots els col·lectius. El nostre col·lectiu excursionista és un col·lectiu que té una educació ambiental i així li trasllada a la gent que va sortint dels centres excursionistes, quan fan els cursos, quan es fa tot el tema de formació, quan algú surt en un moviment escolta també, doncs tota aquesta gent doncs, ja té uns valors, que són els valors que porta el companyerisme, doncs, l'amistat i la protecció de l'entorn. No? Òbviament després n'hi ha molta gent que surt a la muntanya d'aquesta massificació doncs, que bueno, no sap allò de les deixalles cap a casa, no? I tenim que anar recollint algú que altre doncs, les deixalles. No? És un tema de conscienciació i com tot doncs és un col·lectiu molt gran perquè surt molta gent a la muntanya. Les últimes dades de l'Observatori Català de l'Esport és que sortia 1 milió de persones a la muntanya. Vull dir que Déu-n'hi-do la gent que surt a la muntanya. Són molta gent i aquí estan tots, eh? La gent que surt a caminar, la gent que surt a buscar bolets, molta gent. Uh-huh. Hem parlat molt de muntanyisme, però la federació, com dèiem, té també la bicicleta de muntanya, l'esquí, les raquetes, etc. Tot això que hem anat dient és aplicable a totes aquestes disciplines o hi ha alts i baixos? No, igual que tot, n'hi ha activitats que n'hi ha més afluència, però els valors són els mateixos. Alguna que hagi baixat el nivell de dedicació, el nombre de persones que s'hi dediquen? Doncs potser el canicross, que això és anar a córrer per muntanya amb el gos al davant. Canicross, anar a córrer amb el gos al davant. Sí, el canicross és aquesta activitat. Com heu dit abans, són moltes activitats les que tenim i no hem d'oblidar tampoc la part de cultura, perquè, clar, som una federació esportiva, però també tenim una part molt important de cultura, des de la renovació de la flama de llengua catalana, la preu dels Països Catalans, la cançó de muntanya, que s'ha fet aquest cap de setmana passat, la cançó de muntanya, vull dir que, clar, és esport i cultura, no? I és l'única federació doncs, que tenim totes aquestes activitats que queden encaixades doncs, en un grup molt gran d'activitats. Molt extens, però l'entrevista no és extensa i hem d'aprofitar els darrers minuts que ens queden per fer un acostament al nostre convidat. Per tant, allò, resposta ràpida no entrem en intimitats, però farem, si més no, un repàs doncs, per certs gustos, no?, o predileccions del Jordi Merino. Tu recordes el primer cim que vas fer, el que vas arribar a dalt? No sé quina edat tenies i quan va començar la teva passió per la muntanya, però tu recordes la primera sensació? Doncs la primera sensació va ser a Estana, pujant a la Serra del Cadí, va ser el primer cim que vaig fer i va ser escalant. Uau! Una excursió, proposa'ns una excursió per fer un diumenge. A nivell d'usuari, Jordi, a nivell d'usuari. Pujar, seria molt fàcil dir la mola. Us recomano la Serra de la Marina, que és enfront Meridian a Badalona. És un lloc molt maco i que encara no està molt, no està tan explotat com altres zones. I la vista que hi ha, tens una muntanya i la vista del Vallès cap a la dreta i cap a l'esquerra, depèn de la direcció que vagis, tens tot el mar. No? Vull dir que són itineraris molt macos per fer una matinal i al migdia estàs una altra de casa. Mm-hmm. Ara posem en un compromís. Sant Llorenç o Montserrat? Tant per anar-hi com per veure la passió, el sentiment que et mou més. A mi Sant Llorenç, no tenia dubte. Mm-hmm. I el Matagalls Montserrat l'has fet? No, això ja... T'ha previst o no? No, depèn. Vaig fer, sí que he col·laborat i he fet la ruta dels Tres Monestirs, que sortim de Sant Cugat, la Mola i acabar a Montserrat, i la Matagalls Montserrat doncs, no l'he fet mai ni no ho vaig plantejar. No he fet. I els 100 cims que ens comentaves no t'han vist a la llista, mirat a la web, la gent apuntada, 100 cims. Tu no hi ets. No, jo n'hi soc als 100 cims, tot i que he fet molts, però no m'he passat, perquè moltes vegades molts, de l'activitat... Sí, de fer qualsevol activitat nostra o que jo que tinc que anar en representació de la federació he anat a més d'un cim, però clar, si no m'ho signa el meu president, que jo soc del muntanyer de Sant Llorenç, doncs no fem res, eh? En aquests cims hem de portar una motxilla, una bossa, què és indispensable, breument, per portar allò, no et pots deixar mai quan surts de casa i vas a la muntanya, què? Principalment, a la motxilla tens que portar aigua, has de portar aigua, o saber on tens aigua, una manta tèrmica, que és molt econòmica, una manta tèrmica, sí? I roba de recanvi. Vale? Òbviament, doncs, ja si vas a un lloc que no coneixes, doncs, la brúixola i el plànol, no? Perquè avui dia molta gent surt en el GPS, però les piles de GPS s'acaben. No? La brúixola no s'acaba mai. Aleshores, és fonamental doncs, una motxilla doncs, portar una mica d'alimentació, beguda i roba d'abric, fonamental. Estem fora de temps, però taifa o entrepà? Què ets més, quan vas a la muntanya, agafar la taifa o i forquina? No, entrepà. Entrepà. Entrepà, sí. No ets de les mongetes, amb el Sant Llorenç, deus anar amb les mongetes allà, no? Sí, allà sí, però si puc, a l'entrepà, que ja està tot fet i vaig per feina. Molt bé.
Doncs ho hem de deixar aquí, Jordi Merino, president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, que avui ens ha acompanyat. De veritat que moltíssimes gràcies per fer aquest recorregut una mica per la muntanya i el seu sentiment, i t'agraïm un cop més que hagi estat avui aquí amb nosaltres. Molt bé, a vosaltres. Gràcies, Jordi, i a tots vosaltres. Ens retrobem la setmana vinent amb una nova entrevista aquí a l'Entre 3. Bona setmana, adéu-siau.